Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta vegada el que he pensat fer, després de preguntar-vos, és una funda per les ulleres. Ara que ve l'estiu i totes portem al bolso les ulleres, doncs que tinguem a on posar-les. Veieu? És una funda pràctica i molt xula. Vinga, comencem! Necessitarem 3 robes. Això és la roba exterior, això és l'entretela que enganxarem a la roba exterior. Això és el folre, això és la robeta que taparem la bisagra, n'hi ha 2, i d'aquí també n'hi ha 2, que és l'entretela que li enganxarem aquí. Aquesta és la bisagra i el ferret que posarem al final. Això ho podeu trobar a les merceries, veieu? Serveix per passar per aquí les ulleres. Aquestes 3 peces fan 19 per 12. I aquestes 10,5 per 5. Però penseu que això pot variar en funció de la mida que té la bisagra. Començarem per planxar l'entretela a la roba, sempre per la part del darrere i la part que enganxa tocant al revés. Veieu? Així d'aquesta manera, en el que és la roba exterior i en les 2 peces que taparan la bisagra. Retalleu l'excés si us surt una mica. Començarem per aquesta part d'aquí, que veieu va així doblegada, i el que farem serà doblegar 1 centímetre, que és per on passarem el repunt, i calculeu bé que us quedin lliures les bisagres, si no, no hi podrà fer el moviment bé. Doblegant 1 centímetre passeu un repunt a pata. Com que la part de la bisagra va dins d'aquí, hem de passar un repunt doblegant-ho. Veieu? Subjecteu centrat a la peça superior i penseu que després us ha de sobrar 1 centímetre per banda, que és on hi haurà la costura. Cosirem a la mateixa vegada el folre. Si us hi fixeu bé, passo només un repunt que us subjecta tota la vegada. Repetiu l'operació en l'altre costat. Posarem les 2 peces cara amb cara i ho subjectarem amb agulles. Cosirem un repunt tot al voltant i no us oblideu de deixar una obertura a la part de baix.
Retalleu les cantonades i girem. Passarem un repunt per tancar l'obertura. Col·loquem bé el folre i passarem un repunt tot al voltant de la part superior. Ara posarem el ferro. Fixeu-vos bé que poso els dos costats a la vegada. Començo per un i després poso l'altre. Per tancar els dos costats necessitareu la peça petitona. La col·loqueu bé i tanqueu el tap que hi ha superior. I ja tenim la nostra funda d'ulleres. No oblideu etiquetar-nos si la feu. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Penseu que també ens podeu seguir per Instagram, on teniu contingut extra i moltes coses divertides i xules i fàcils de fer.